Escolta una cosa, ara igual ens heu enxampat que estàvem consultant... Sí, estàveu aquí remenant papers i mirant... Els mòbils, i és que no sé si a aquesta hora comencen a xiular-li les orelles a la monarquia i no només pels referèndums que es comencen a celebrar i del qual a les 9 del vespre a la Universitat Autònoma de Madrid ja hi haurà resultats d'aquests referèndums als estudiants, i no només per això deia, sinó per informacions que comencen a sortir en alguns digitals. Fa dies que, diguem-ho tot adequadament, fa dies, jo gosaria dir ja setmanes, que ens arriba un rum-rum molt poderós d'unes possibles cintes que estarien en possessió del famós ínclit comissari Villarejo, en les quals se reproduirien les converses que la reina Letícia hauria tingut amb el seu compi Iogui, el famós López Madrid, recordes? Que ja en el seu moment ja es van saber algunes coses. I aquestes converses que a mi em van arribar, diguem-ne, que existien i que podien petar i que era la gran bomba pel Nadal i que Villarejo estava jugant amb la seva llibertat, justament perquè les converses més importants que té Villarejo no serien, segons aquestes informacions, les referides a Corina i Juan Carlos, que estem parlant de la monarquia ex, sinó de la reina actual, que estem parlant de la monarquia on, la d'ara, i que en aquestes converses sembla que hi hauria comentaris, diguem-ne, delicats, que implicarien... Però qui parlava en aquestes converses? En aquestes converses qui estaria parlant? Sembla... Avui l'Espanyol, per exemple, publica que López Madrid, aquest compi Iogui de Letícia, aquest amiguet de Letícia amb el que parlava telefònicament i que ja hem sabut que hi havia hagut gravacions conegudes, però que sembla que Villarejo hauria tingut, doncs aquest López Madrid, fa 10 anys, quan va esclatar tot en aquell moment, que potser ni ho recordem ara, ja va fer unes escombrades perquè tenia la sospita que l'estaven gravant a casa seva, va fer aquesta escombrada... A casa seva i a les seves empreses. Això és el que publica avui... O sigui, anem a veure com va. L'Espanyol, per una banda, diu el López Madrid va fer escombrades buscant gravacions telefòniques perquè estava preocupat per les seves converses amb la reina Letícia, que aleshores no era reina. Que les hauria mantingut a casa seva. Que les hauria parlat tranquil·lament quan estava al despatx o estava a casa i que, per tant, en conseqüència, haurien pogut estar gravades. Punt 1. Punt 2. Tant el propi Espanyol avui, com ahir el programa de Xavier Lapitz a Euskal Televista, com el senador Jon Iñárritu, van dir per televisió, poder es pot veure també a internet, ho dic perquè anem veient, hi ha com un degoteig. I avui ho publica també el Nacional, per tant estem parlant de fonts diverses, que en aquestes converses es podria parlar d'infidelitats, això és el que publiquen o el que diuen, i fins i tot d'un tema de fortuna econòmica que passaria d'uns quants milions d'euros per part de la reina, que aleshores, repeteixo, no era reina. Les infidelitats també afectarien amb ella i la fortuna seria d'ella, la fortuna. Sí, el que diu exactament les fonts que... Jo repeteixo, això ens havia arribat. No hem gosat explicar-ho públicament fins que no hi ha hagut uns suports, diguem-ne, que com a mínim diu... En el moment en què hi ha 3 fonts diverses, l'Espanyol, que no és susceptible de ser antimonàrquic, una web seriosa com és el Nacional i una televisió pública com és Euskal Televista, recullen el mateix rumor que ens ha arribat i en conseqüència creiem que era important posar-lo damunt de la taula. Aquest rumor parlaria d'una fortuna d'uns 8 milions d'euros i parlaria també d'una relació, diguem-ne, no sé, probablement d'un ordre emocional, no acabem de saber molt bé. El fet és que... El govern espanyol... El fet és que diuen, i aquest seria l'aspecte més polític d'aquest tema, tot és polític en el moment que parlem d'una institució com és la monarquia, però han passat 2 coses més referents a la monarquia, a part de tot el tema referèndums i tal, no? Mentre comença aquest rumor, ja t'he dit que insistent, n'hem parlat fora micròfon perquè ens havia arribat diverses vegades i he de dir que jo l'havia aturat perquè no tinc cap prova. Ara començo a veure que ja surt a molts llocs, com a mínim ho recollim, ni que sigui la rumorologia que corre per Madrid. D'una banda, s'està publicant que aquesta rumorologia existeix, que aquestes gravacions existeixen i que això amoïna molt. Per una banda tenim això. Per l'altra tenim els mateixos que publiquen això, per exemple l'Espanyol, que està ben informat en matèria, diguem-ne, de diuen a l'interior de Madrid,
que el Pedro Sánchez està trucant a mitjans de comunicació per intentar frenar l'erosió de la monarquia i sobretot per blindar que no surti res vinculat a aquest tema. Això ho publiquen els mateixos que publiquen això mateix. Això, a dia d'avui, si surt, és imparable. I a més... És a dir, no sé si Villarejo ho té ell. No sé si això ja ha sortit de les mans de Villarejo i, per tant, ja està en alguns mitjans que en algun moment poden publicar això. Sembla que Villarejo, que és un personatge tèrbol i de les clavegueres, però que sap moure's en les clavegueres, ha repartit a diversos llocs les gravacions que tenia justament per un tema de seguretat. Per si de cas no surt en un, que surti en un altre. I per si de cas li passa alguna cosa i aquestes coses que a vegades es diuen. De manera que sembla que per això és incontrolable. De fet, no s'han pogut frenar les gravacions de la Corina, que ja eren molt gruixudes, estaven parlant obertament de corrupció, i ja no s'han pogut frenar les gravacions de la resta de coses que hem anat sabent. Per tant... Torna'ns a situar. Aquestes gravacions serien de quina època? Estem parlant de fa 10 anys, per tant, del 2008. Estaríem parlant de les èpoques en què el Villarejo gravava tot Déu. De fet, les gravacions són totes més o menys d'aquelles èpoques. I de l'època que ella tenia una relació molt personal amb aquest López Madrid, que ja va sortir en el seu moment, que ja va ser un escàndol en el seu moment, la relació, diguem-ne, telefònica, el fet que se sabia que hi havia converses amb la reina Letícia, fins i tot es va parlar en aquell moment que havia estat poc prudent ella, en tema, perquè hi havia... Recordes que hi va haver un missatge de WhatsApp que es va poder llegir, que era de la reina Letícia, donant-li suport, compillogui, el del compillogui que diem, ho deia ella, no? Eres mi compillogui i tal. Doncs això sembla que seria més. És a dir, el que a Madrid diuen és hi ha converses de la reina, són les vinculades a López Madrid. Això és aquest rumor que havíem escoltat, que ja hem vist escrit. Tindrien a veure amb temes personals, però també amb temes d'ordre econòmic. I això podria petar al Nadal, però Sánchez ho està frenant. Això i Villarejo està jugant-hi per tenir la llibertat. Aquests són tots els ingredients que ens arriben... És a dir, que haurem d'estar atents. Per exemple, si Villarejo surt de la presó... Primer, que sigui cert tot això, clar. Segona, atents, el temps és... Atents si surt de la presó. Si surt de la presó... I després d'aquest tema ja no se'n sent res. I si no surt, perquè clar, només li faltaria, diguem-ne, a la monarquia que ara sentíssim converses, perquè clar, les de Juan Carlos ja han estat molt greus, i jo crec que han tingut un impacte en la ciutadania, fins i tot en aquella gent que la monarquia no li molesta, perquè de sobte diuen què està passant aquí. Jo crec que ha tingut un impacte realment molt potent, molt seriós, i per tant, però ho han pogut frenar per la via que ja el tenim jubilat. I que el tenen enretirat. Però ara estem parlant de la reina Letícia. Clar, ja comencen a ser masses mitjans que recullen que això existeix. I jo us he de dir amb tota sinceritat, jo no ho hagués dit la primera perquè no tinc les fonts, diguem-ne, m'ha arribat el rumor des de fa temps, ha picat a la porta com crec que a altres llocs, però quan ho he vist publicat a l'Espanyol, home, estem parlant, diguem-ne, de primera línia, d'una cosa molt propera, Em sembla que ja tocava, fins i tot per responsabilitat, dir que això existeix. Avui, per exemple, a la portada de La Vanguardia es parlava que el rei, amb cercles, amb una reunió on hi havia exsenadors de diferents grups polítics, sembla que apostaria per una reforma de la Constitució. Posava alguna cosa així com per deixar o tenir contents els catalans. Estan passant coses. Amb tots els elements que hem posat damunt de la taula, i que veurem si peten o no peten abans que acabi l'any, i hem d'afegir dues coses en direcció contrària que s'afegeixen a aquesta que comentes. Una és que avui mateix han començat a haver referèndums en universitats de Madrid sobre monarquia o república. Amb molt èxit de participació, Amb un èxit espectacular de participació, i és la primera tanda de consultes, perquè després en farà una sèrie de 22 consultes. Ara ja ha pujat a 26. Nosaltres estàvem en directe amb un estudiant de l'Autònoma de Madrid i en aquell moment eren 25, i ens diu en directe, ara ja són 26. És a dir, les universitats es van afegint cada vegada més a aquesta iniciativa. No, però has de tenir en compte una cosa. Hi ha qui podrà dir, bé, però estem parlant d'una consulta en una universitat. Sí, però jo vull recordar que la tonteria de les consultes catalanes van començar en un municipi... Arenys de Munt, un alcalde independentista, molt insòlid, ui, i mira l'embolic que hem acabat tenint. La monarquia està en aquests moments en una situació complicadeta. Les imatges que tenen ja no només a Catalunya, sinó arreu, són bastant... Diguem-ne que el rating de simpatia no és bo.
i especialment per part de la reina. Si patés això, si fos cert que aquesta gravació existeix, o aquestes gravacions, perquè parlen de gravacions, si peten i si afecta directament a converses directes amb la Letícia, i si fos cert que afecten a temes d'ordre econòmic, jo crec que l'embolic amb la monarquia acaba sent enorme. No tenim precedents més enllà del que ha transcendit en relació amb el rei emèrit. Tot això a les portes d'unes municipals, eh? Efectivament, quina seria? Ho dic perquè vull recordar que la República va venir, en aquest cas a Espanya, amb unes municipals. Amb unes eleccions municipals, de manera que, a veure, clar, si ho diem des de Catalunya pot semblar que el tema independentista, no, però quan estàs parlant de desenes d'universitats de Madrid fent, i amb un rècord de participació extraordinària, referèndums, certament que no tenen cap validesa, però tenen una forta validesa simbòlica, estem parlant que això està en qüestió i està damunt de la taula. Quin seria el recorregut d'aquesta notícia? És a dir, un cop aquesta notícia això esclatés, si esclata, si això ho acabem... Home, que surti en una televisió pública, Euskal Televista, que surti a l'Espanyol, que ja repeteixo, no és un mitjà de comunicació susceptible d'estar en contra Espanya, diguem-ne. I si surt també en el Nacional... Vols dir que ja no hi ha qui ho pari? Home, com a mínim, tots aquests mitjans se l'estan jugant dient aquí hi ha un rumor que és un rumor de molta potència. I a mi em semblava que era important recollir el rumor perquè, escolta'm, el que no pot ser és que els ciutadans ho puguin llegir i no ho puguin escoltar. Això existeix. Com petarà? No ho sabem. No, i més enllà d'això, és a dir, si petés, com es gestiona això des de la monarquia? Jo crec que no tenen manera. Jo crec que no tenen manera perquè, a veure, no sé exactament quina derivada política tindria, però alimenta el discurs a la contra, certament, i la voluntat de finalment... Clar, quan ell diu, per exemple, potser s'hauria de plantejar la reforma de la Constitució, clar, hi haurà segur avui a Madrid gent que li haurà dit per poder votar la monarquia o la república? És que, clar, perquè, clar, estem al segle XXI. I després de tots els referèndums que s'estan celebrant a les universitats, encara més. Encara més. Moltes coses que veurem els pròxims dies, em sembla. Gràcies, Pilar. Ens retrobem dilluns amb tu i amb vosaltres a partir de 4:45 de la tarda demà. No hi falteu, adéu-siau.